cabra, cabra, formatge de cabra, un, dos, tres, pas. Aquest dissabte 7 d'agost, Masbukera ha celebrat la seva festa d'estiu, una celebració que va donar inici a les 7 de la tarda amb l'espectacle infantil Els Germans Cascaloni, que va deixar les cares dels més petits amb un gran somriure. Em mereixeràs! Descanseu, descanseu! Guardem el paper de vàter, que són de 7 igual, abra, cadabra, formatge... D'acord, quan jo digui 3, tots direm les paraules màgiques, i llavors el llibre, d'acord? A la 1, a les 2 i a les 3. Oh, que guai, posa'm si m'agrada. La celebració va finalitzar amb un concert a càrrec del cubà Agustín Aspa. La festa d'estiu de Masbukera es va dur a terme seguint les recomanacions necessàries per evitar contagis de la Covid-19. D'aquesta manera, era obligatori l'ús de la mascareta, la neteja de mans i mantenir la distància de seguretat.